Doncs aquest no és l'únic tema d'educació que s'ha tractat al ple d'aquest dijous. L'Ajuntament de Caldes de Montbui ha demanat també al Departament d'Educació de la Generalitat que reobri una línia d'infantil 3 a l'escola Montbui. Així ho ha explicat l'alcalde Isidre Pineda en resposta a una pregunta del portaveu d'Ara Caldes, Joan Duran. Les preinscripcions pel proper curs escolar a la Vila Termal han deixat fora de l'escola pública 13 famílies que havien posat en primera opció un centre públic. Per les 75 6 places públiques que s'oferten, hi ha hagut 89 peticions. Pineda ha dit que la gestió del departament és millorable i que el seu paper és defensar a les 13 famílies que havien optat per la pública i han quedat fora. I que això és el que han defensat i traslladat al departament, tot i que volen mantenir les gestions de portes endins. Ha afegit, això sí, que atenent i coneixent la realitat de Caldes, el més lògic és el que es reobri la línia a l'escola Montbui. De 5 kW de potència que se sumen a la CEL. Caldes tindrà aquest curs 4.107 alumnes en tots els nivells d'educació.